Jo aquí amb el centre, diguéssim, ja fa molts anys que vaig venir, que em van fer controls, i llavors em van començar a detectar un petit inici de la cataracta. Jo encara no ho vaig percebre, però sí, més endavant vaig veure que començava a faltar, o sigui, no tenia tanta nitidesa, inclús a la nit hi començava a veure menys. L'objectiu de la cirurgia de cataracta en aquest moment és doble. Per una banda, recuperar la pèrdua de visió que s'està produint per la cataracta i per una altra banda, aconseguir que la graduació final que ens quedi després de la cirurgia sigui mínima, és a dir, que la dependència de les ulleres després de la cirurgia de cataracta sigui la més baixa possible. Por no em feia, perquè primer ja tenia una experiència amb la cirurgia refractiva i després, coneixeu, al centre fa molts anys que em porten i sé, diguéssim, la tecnologia que utilitzen, que és de primera línia, diguéssim, i no estava nerviós, la veritat. La intervenció va anar força bé, va ser ràpida. Realment és que ni em vaig adonar. Vaig començar a veure millor, poder a les 24 hores ja comences que veus que va a millor i cada dia veus que va millorant.